El Pla d'Informació i Vigilància té com a objectiu sensibilitzar i dissuadir a la població de totes aquelles activitats que siguin iniciadores d'incendis. I també intentar, en col·laboració amb les altres administracions, minimitzar tots aquells efectes dels possibles incendis forestals que apareguin. Aquest programa té un total de 259 persones repartides en tres grans sectors de sensibilització. 259 persones estan repartides en 91 unitats i 20 torres de vigilància. Aquest any 2019 és un any complicat en tema d'incendis i la vegetació està en molt, molt males condicions. Per tant, s'han d'extremar les precaucions en totes aquelles activitats que puguin ser iniciadores d'incendi.